aquí ara fa 7 anys. L'explotació de llet no era rentable i van decidir tirar-nos cap aquí, cap a l'agricultura ecològica, que podia prosperar molt. És química que queda en el producte. Per molt que tu el facis net amb aigua i el que vulguis, te'l menges. Que no hi hauria que importar tant de producte de fora. Les tonelades que arriben a entrar és un disbarat. Verdures i hortalisses, temporada d'estiu, fruita de Cal Emporter. De custòdia agrària tenim el vi de Vinitort, formatge d'Estudons, embotit d'Escapell de Ferro, formatge fresc de Parelleta. Producte de ses illes, oli, marmelades, feim venda directa, reparte a domicili, no cobrant ports ni res, vull dir que...